Ei, què passa, troneres? Avui us passo un mini vídeo de com es pot accedir alternativament a la conferència catalana de l'Ecolink a través d'aquesta passarel·la de 1200 i de 50 megas. En aquest cas jo he entrat a través de 50 megas amb una Delta Loop de 27 acoplada als 6 metres. 73 cordials. Per aquí funciona tot bé. Jo ara he pagat a l'smartphone perquè com que hi ha una mica de retard de delay, pues, no pensis, no n'hi ha gaire de retard, però bueno, que no estic acostumat a autoescoltar-me i llavors em torno una mica boig. I llavors pues, l'he apagat i com que veig que funciona perfecte, hasta no tinc ni estacionàries, vull dir, ha complet ara perfecte. Abans l'altre dia ho vaig provar i tenia una mica d'estacionàries i estava tot el dia saltant a l'acoplador i ara està a 1,5 i tot perfecte. Pues vinga, merci per sortir i això, et deixo un parell d'altat i jo vaig continuant també fent proves per aquí per altres zones, per altres bandes. Ok? Vinga, merci, repeteixo per sortir per aquí i així confirmar que això va bé. Doncs del farell aquí està perfecte. Segurament si l'antena l'enfoquessis cap aquí ens sentiríem. Vinga, que vagi bé, gràcies. Molt bé, 3 Hotel Serra Lima, 3 ABZ retornant. Vale, mira, t'hi he estat gravant aquest últim canvi. Vale? Bueno, aquí a mi l'Ecolink de 1297-900 m'arriba a fondo escales, el tinc a 10 quilòmetres en línia recta. I a més estic treballant amb dues antenes, dues tones de 55 elements enfasades, no? I en previ, a més. O sigui que m'arriba a tope. No tinc cap problema amb aquest. I ara doncs estic, ja et dic, posant en funcionament el transverter de 2,3 també. Molt bé, merci per contestar-me, o t'he contestat jo. O sigui, espero que ens sentim un altre moment. 3 Hotel Serra Lima, 3 ABZ, endavant. Vale, pues vinga. Jo ara també estic una mica gravant i si puc empalmar el vídeo, que tu estàs a les 1200 o la freqüència que he pagat el telèfon. Però bueno, mantenia l'Ecolink a través d'aquestes dues bandes que són totalment diferents de VHF i UHF, pues té el seu què. Vinga, 73, deixa'm per llibertat, 3 ABZ i quan fa 3 Hotel Serra Lima cap a Moixer Yanqui. Salvacions, possibles escoltes. Adéu, igualment, fins una altra.